Aquesta exposició que presento, una exposició de pintures a l'oli, sobre gravats d'un artista alemany del segle, finals del segle XV i principis del XVI, doncs són uns gravats que tots ells són obres d'art. I jo, com a aficionat als gravats, que sempre he sigut, doncs sempre he anat a darrere d'aquests gravats. I en ocasió d'una exposició que es va fer ara últimament a Barcelona, a la Pedrera de la Caixa, de la Caixa de Catalunya, doncs van presentar aquesta exposició de sobre gravats de Durer, de fa 500 anys, i no crec que s'hagués fet mai cap exposició de gravats de Durer a Barcelona. Es va fer aquesta exposició i em va agradar molt d'anar-hi, ja ho explico aquí en el programa aquest. I de resultes d'això vaig posseir aquest llibre, i en aquest llibre hi ha els gravats aquests reproduïts, més o menys. Hi ha molts més, però no hi són tots de bon tros, perquè hi ha mils de gravats aquests. Bé, jo, com dic, sempre m'han agradat els gravats, i vaig pensar, posats a pintar, que pintem paisatges i pintem figures i pintem algun retrat, com sigui, doncs posats a pintar, per què no pinto aquests gravats?